Fixa-t'hi bé, desbordarem passions. Et faràs un tip de riure? Et clubifaximatitzaràs. Aquesta primavera, TV3. Fixa-t'hi bé. Xiclet Trex, petons més gustosos. Mai no t'ho diuen els anuncis de cotxes, però succeeix. I cansat d'esperar que pari algú, et poses a caminar pensant que ho has fet en la direcció equivocada. Fins que els pots trucar. RAC Assistència, digui'm. Gràcies al RAC, mitja hora després em venien a ajudar. Fes-te'n soci. Truca'ns ara. RAC. Vagi tranquil. Me'n vaig, la mare fa Miracoli. Miracoli? Sí, espaguetis. Visca, menjarem Miracoli. Miracoli? Miracoli és tot el que has de menester per fer el miracle dels espagueti a la italiana. La pasta, la salsa, i el secret de les espècies. Maran, podem menjar tots? És clar, en Miracoli és tan fàcil. Nous Miracoli de Kraft. Gustos que fan miracles. Mamma mia! Precisió. Filar ben prim a cada detall fins a assegurar l'èxit. Només a mà, artesanalment, es pot arribar a crear tot una obra d'art. Nou Rover 800 Coupé. Sobretot, és un Rover. Sortir ara. Tan bé com s'està a casa. Bé, això d'ençà que vam fer el pla personalitzat, perquè abans, cada hivern, era un dineral. I sempre ens exclamàvem de fred, com els veïns. Si sabessin què és ara això d'anar pagant cada mes el propar i la instal·lació. A més, els truques i se t'ocupen de tot. Això és vida. Això és bo. Nou pla personalitzat de Repsol Butano. Truqueu-nos.